Tenim el plaer de tenir aquí a la doctora catedràtica de la Universitat de Barcelona, Àngel Ramos, que ens parlarà de les dificultats que es va trobar en la dona per fer una carrera de física. Sempre hi ha menys alumnes dones a la carrera, després va disminuint el nombre de dones a nivells superiors i quan s'arriba a nivell de catedràtica realment la proporció és baixíssima. Jo no em vull estendre més amb el resum perquè serà prou evident amb el que ens explicarà ara a continuació. La doctora Àngel Ramos és doctora de física per la Universitat de Barcelona l'any 1988. Va iniciar la seva tesi aquest any, el 1988, i la va iniciar, no, la va acabar. Centrada en l'estudi teòric de les propietats dels nuclis atòmics, més en concret en l'aspecte relacionat amb les correlacions entre nucleons responsables de que el nucli es desviï d'una descripció de camp mig o equivalentment del tan reconegut model de capes. Posteriorment va fer una estada a Vancouver, al Canadà, va reorientar les seves investigacions al sistema, a sistemes nuclears que contenen alhora partícules amb el quark estrany. És a dir, que la seva física ha estat centrada en l'estranyesa. En fi, és experta en aquest camp. Té un munt d'articles de l'ordre de 250 publicacions, de les que 140 corresponen a congressos, i una publicació amb més de 600 cites i 15 publicacions amb més de 100 cites, índex H47. Jo penso que no cal estendre's més per reconèixer la gran capacitat i la gran feina feta per l'Àngel Ramos i que obre una nova etapa on les doctores, les professores catedràtiques de física estan a un nivell comparable, encara que no en proporció al nombre d'homes, però sí en el nivell intel·lectual i de producció científica. Moltes gràcies. En primer lloc, voldria agrair a l'Institut d'Estudis Catalans i en particular a la Societat Catalana de Física a l'haver-me convidat a donar aquesta xerrada inaugural. Com tots haureu vist abans, hi havia l'acte d'inauguració de l'exposició La dona física, o La dona en física, i aquesta xerrada el que pretén és precisament donar tribut a totes aquestes dones que han fet contribucions molt significatives en el camp de la física i sobretot, com veureu en el... Perdoneu, que encara m'estic situant. Com veurem en l'esquema de la xerrada, doncs, donarem tribut a la dona física del passat, totes aquestes que heu vist aquí a l'exposició, perquè vull donar valor a la feina que han fet, als descobriments que han fet, en particular quan veiem en quines condicions es van fer i tots els reptes que van haver de superar. Després parlarem de la dona física ara, al present, a l'actualitat, i per posar un context presentarem unes dades, unes estadístiques que he agafat, que hem trobat, que es poden trobar en molts llocs, que donen una idea de quina és la situació actual de la dona en ciències, de fet, en particular, quan pugui, parlaré de les dades, en ciències que es diuen, en dades de tipus STEM. STEM són les, és una sigles que significa les disciplines de la ciència, la tecnologia, l'enginyeria i les matemàtiques. I d'anàlisi d'aquestes dades, doncs, primer ens haurem de demanar les causes, per què les dades són com són, per què els números són els que són, i doncs, també aquí debatrem algunes de les causes, us posaré davant vostre algunes de les causes, i haurem de també us parlaré de les eines o les actuacions que cal fer per mirar de corregir aquestes dades. I entre algunes de les actuacions, veurem unes quantes, algunes d'aquestes actuacions potser és de transmetre
la ciència, o transmetre el missatge de la ciència en femení. És a dir, transmetre que la física dona. Això és un aspecte bastant femení i, en principi, com ja se sap, totes aquestes disciplines com la tecnologia, les enginyeries, s'interpreten o es veuen com disciplines que situen l'estatus, situen en un estatus alt a la societat i que generen, pues, generen diners d'alguna manera, no? En canvi, les dones, en general, no és sempre així, però moltes dones estan més, les noies estan més interessades amb aspectes de millora de la societat. Per tant, dir que la física, la ciència o la física en particular, dona, és un missatge per a elles positiu. I per tant, hem d'intentar també transmetre aquest missatge de que la recerca en física doncs, aporta un benefici a la societat. Per això el meu títol doncs, és La física dona i la dona física. Et començo a... una mica doncs, parlant de breument d'aquesta exposició, és l'exposició Dones i Física, que ha sigut posada en marxa per la Societat Catalana de Física en col·laboració amb l'Institut de Ciències del Cosmos i de la Universitat de Barcelona, la Facultat de Física també. I en aquesta exposició hem vist un conjunt de dones que no sé com ordenar-les i les ordeno cronològicament. Val? I aleshores la primera dona és Hipàtia d'Alexandria, que tots sabeu que és una de les primeres matemàtiques i astrònomes, que va fer unes contribucions molt brillants, va escriure molts textos i tractats de matemàtiques i també se li atribueixen doncs, invents com l'astrolabi. Aquesta dona va morir de forma tràgica per ordres cristianes, pels seus pensaments, i això també l'ha generat, ara aquesta dona doncs, és una musa, és un referent, una musa de les ciències, sobretot de les matemàtiques. Passen molts anys, la següent dona que veureu a l'exposició és Hildegard de Bingen, aquesta era una abadessa de l'edat mitjana, dels principis de l'edat mitjana, una estudiosa, un referent també d'aquella època de la seva societat. I va escriure tractats, va escriure també moltes coses, un tractat que es diu Física, on allà doncs, feia moltes descripcions de les plantes, dels animals, de les pedres, i és un tractat que va servir com a llibre de text de molts ensenyaments, o sigui, quan ensenyaven aquest tipus de ciència als ensenyaments superiors d'aquella època, universitats, el que fos en aquella època, doncs feien servir aquests textos i aquests tractats d'aquesta persona. Passen molts segles i en l'exposició apareixen un conjunt de dones que totes són o bé nascudes o bé a finals del segle XIX o bé a principis del segle XX. No és que no hi haguessin dones en aquesta època ni en aquesta època dedicades a la ciència. Segurament la història les ha invisibilitzat. En qualsevol cas, hi ha moltes més dades de les dones de finals de segle o de principis del segle XX i aquí veieu unes quantes. Per exemple, coneixeu molt bé la Marie Curie pels seus estudis de la radioactivitat. En camps també similars al de la Marie Curie apareix aquí la Irene, la seva filla, Joliot Curie, que es coneix pel descobriment de la radioactivitat artificial, va sintetitzar nous elements que també eren radioactius. Aquesta síntesi artificial dels elements radioactius és el que va fer famosa la Irene Joliot Curie. També en el mateix camp apareix la Lise Meitner. Aquesta dona és famosa perquè va descobrir una manera de que els nuclis es desintegrin, diguéssim, no visquin molt, que és la fissió nuclear. Els nuclis poden partir-se, fissionar-se en dos, i aquest fenomen el va descobrir la Lise Meitner. Ja veurem més endavant les aplicacions d'aquestes coses. I també en el camp de la física nuclear està la Maria Goeppert-Mayer, que aquesta fa estudis de tipus teòric i va donar un model que descriu l'estructura del nucli, que es diu el model de capes, que és un model molt similar al model de capes atòmic, que els electrons ocupen unes òrbites, però aplicat en els nuclis. Els nucleons ocupen també unes òrbites dins del nucli.
En el camp de la física de les interaccions elementals i la física de partícules, la Emmy Noether va fer importants contribucions. Aquesta dona és una matemàtica i se la coneix molt bé per haver formulat una relació, que es diu el teorema de Noether, que relaciona les simetries d'un problema físic amb les seves lleis de conservació i, per exemple, el fet de que en un problema donat físic tinguem una simetria sota les rotacions, que totes les direccions siguin igualment, es descriguin igualment per la mateixa física, doncs dona lloc a la conservació del moment angular, per exemple. I en aquest mateix camp de la física de les interaccions elementals trobem la Qing-Xing Wu, que va descobrir que en una de les interaccions elementals, que és la interacció feble, que és la interacció que és responsable, per exemple, de la desintegració de molts nuclis, el que es diu la desintegració beta dels nuclis, doncs en aquesta interacció feble, una propietat que es conservava amb altres interaccions, les més conegudes d'aquella època, l'electromagnètica, per exemple, una propietat que es diu de paritat, en aquestes interaccions febles no es conservava. I en el camp, per exemple, de l'astronomia, trobem també unes dones que han fet aportacions molt importants. Per exemple, l'Henrietta Swan-Leavitt és la dona que va trobar que hi ha una relació entre el període de la lluminositat emesa per les estrelles que es diuen cefeides, que són de lluminositat variable, doncs el període d'aquesta lluminositat està relacionat amb la lluminositat. I això va fer, això va poder fer que es poguessin mesurar les distàncies de la Terra a les estrelles molt llunyanes i galàxies també molt llunyanes. O sigui, va permetre conèixer les distàncies a estrelles molt llunyanes. La Cecilia Payne és coneguda perquè va determinar la composició de les estrelles. Va dir que les estrelles eren pràcticament tot hidrogen, amb unes traces d'heli. Això sembla obvi ara que ho sabem, però en aquella època la composició de les estrelles es pensava que havia de ser la mateixa que la de la Terra, perquè no tot el que ens rodeja ha de tenir la mateixa composició. I aquesta composició doncs, també és la composició de la matèria visible de l'univers. Estem fets pràcticament tots d'hidrogen. I en aquest camp també de l'astronomia doncs, trobem la Vera Rubin, que va detectar unes anomalies en la rotació d'unes galàxies i aquestes anomalies en el sentit de que no eren descrites per les lleis del moviment normals. I, per tant, aquestes anomalies tenien que tenir l'origen i havia d'haver una altra cosa que fos l'origen d'aquestes anomalies. I aquesta cosa és el que després ha sigut anomenat la matèria fosca. O sigui, va ser la primera persona que va donar una evidència de la matèria fosca. Finalment, en tota aquesta col·lecció de dones de finals del segle XIX i principis del XX, trobem en el camp, diguéssim, de les tecnologies, la Hedy Lamarr, que a part de ser coneguda perquè va ser una estrella de cine de Hollywood, també és coneguda a nivell de la ciència i la tecnologia perquè va copatentar un mètode de codificació de les transmissions que era difícilment decodificable i que ara es fa servir doncs, en les xarxes mòbils, en el Bluetooth o en el Wi-Fi. I finalment, trobem aquí la Mildred Dresselhaus, que és una dona molt activa en el camp de la ciència dels materials, ha treballat molt amb els nanomaterials, en particular en els materials que són amb estructura de capes, tipus el grafè. I el grafè ja sabeu que és un material que és té molta potencialitat a nivell tècnic perquè té molta elasticitat i al mateix temps és molt sòlid. És molt sòlid. Aleshores, bueno, aquí teniu una miqueta, una pinzellada d'aquestes dones. L'exposició la teniu aquí fora, podeu trobar més detalls allà. I l'únic que volia dir d'aquestes dones és
els trets comuns. Quins trets comuns tenen aquestes dones? Per què van poder excel·lir en la seva època? D'entrada, perquè tenen passió per adquirir coneixement i això et porta a tirar endavant qualsevol cosa. Provenen d'un entorn social mitjà-alt. Això era molt important en aquella època perquè permetia l'accés d'aquestes dones a l'educació. Una educació primer mitjana i després poder passar a l'educació superior. Són dones que han mostrat fortes, són fortes. Són dones que mostren resiliència envers un entorn hostil social, de dir, què fas tu aquí? Tu no et pertoca estar aquí. I també en l'entorn de treball han hagut de superar moltes dificultats. Per altra banda, són dones que han tingut un marit o company científic. Marit o company que tenia interès per la ciència i, per tant, també sabia de la passió que acompanya la ciència i el feia més comprensible, feia més comprensiu a aquesta vida de dona diferent de la dona mitjana. I també han participat totes elles activament en la lluita pels drets de les dones. Com que no puc passar per sobre de totes, una miqueta per fer-vos arribar que aquests drets són part de la vida de cada una d'aquestes persones, he triat dues d'elles que són dues dones que les quals conec perquè treballen en el camp que jo conec. I entre elles conec la seva vida perquè me l'he llegit i perquè treballa en el camp que jo conec. Una d'elles és la Marie Curie. Comencem una miqueta visitant el seu entorn familiar i educació. El pare era professor de matemàtiques i física. La mare era mestra i pianista i, per tant, això ja té un entorn social, familiar, que la predisposa a estimar i sentir passió per adquirir coneixement. No tenien molts mitjans econòmics, llavors va haver de treballar com a institutriu a Cracòvia perquè la seva germana gran pogués estudiar medicina a París i quan la seva germana ja va haver d'estudiar, ja va poder treballar, ella, la germana, la va acollir a París perquè ella pogués estudiar ciències i matemàtiques naturals de la Sorbona. La vida com a científica. La Sorbona coneix un jove professor, que és el Pierre Curie, amb qui es casa el 1895, però al principi ella és mestra en una escola de nenes i fa recerca als vespres, en un cobert poc ventilat i mal acondicionat. O sigui, dedica temps extra de la seva vida a fer la recerca. Comença a treballar en radioactivitat, de l'urani, descobreix que és un fenomen intrínsec de l'àtom i una de les coses importants que va fer va veure que les roques de Plesvenda, que eren un material que trobava a les mines, eren més actives que l'urani que hi contenien. Per tant, actives en radioactivitat, més actives que l'urani que hi contenien. Per tant, havia d'haver un altre element radioactiu i molt més radioactiu que l'urani. I així va ser com van descobrir el radi i ella i Pierre Curie aconsegueixen aïllar dos nous elements, el poloni i el radi. També va descobrir que les cèl·lules cancerígenes exposades al radi es destruïen més ràpidament que les cèl·lules sanes i tots sabeu que això ara té una gran aplicació. Va tenir dues filles i el 1906, bàsicament 11 anys després de casar-se amb ell, el Pierre mor atropellat per un carruatge. O sigui que la Marie es queda bastant sola i així segueix amb la seva vida científica amb aquestes condicions. Reconeixements n'ha tingut. És de les persones que sí que ha tingut reconeixement quan li calia tenir-lo. En aquest cas, li van donar el 1903 el Premi Nobel de Física, juntament amb el seu marit i també juntament amb Becquerel, que va ser el descobridor de la radioactivitat, pels seus estudis sobre radioactivitat. Tres anys més tard, és la primera dona a ser professora a la Universitat de París i el 1911 rep el segon Premi Nobel, aquesta vegada el Premi Nobel de Química, pel descobriment del poloni i del radi, que va ser un procediment molt costós i va tenir uns procediments químics molt sofisticats per l'època i per això va rebre el Premi Nobel. És reconeguda, està aquí, és reconeguda, està aquí, assisteix a les conferències Solvay de científics juntament amb l'Einstein i amb els altres científics reconeguts de l'època. Se la convida als Estats Units, li ofereixen un gran de radi que valia en aquella època 100.000 dòlars,
per poder continuar les seves investigacions. Aïllar el radi era un procés molt, molt, molt car. I, bueno, es constitueix un institut, és membre de l'acadèmia, etc. I altres curiositats. Evidentment, és una dona de caràcter i determinació i està poc interessada pels guanys materials. No va patentar mai el mètode de purificació del radi, perquè ella sabia que el radi en aquella època era un bé preciat i que era útil per la societat. I els premis i donacions que rebia els invertia en millorar les seves investigacions. També tenia una actitud altruista durant la Primera Guerra Mundial. Amb la seva filla Irene, per exemple, va treballar en un hospital i van impulsar la creació d'unitats mòbils amb equipament radiogràfic, aparells de rajos X, essencialment, per diagnosticar els ferits i al mateix front. La idea de portar els rajos X al front i no portar els malalts als hospitals també va ser promoguda per ella i impulsada per ella i la seva filla Irene. Passem ara a una altra, una curiositat, però la unitat de radioactivitat es diu Curie en el seu honor i que l'element de número 96 s'anomena Curium també en honor als Curie, amb ella i el seu marit. Lise Meitner. Lise Meitner és una física també jueva. Neix a Viena, el pare era advocat i es va preocupar perquè rebés una educació privada a casa, perquè les noies no podien assistir a les escoles de secundària. Llavors va haver d'educar-se, la secundària la va haver fer a casa seva. Va ser la primera dona per estudiar física a la Universitat de Viena i va obtenir el doctorat al 1905. Llavors, vida com a científica, es va traslladar a Berlín per fer estudis postdoctorals, al costat del físic Max Planck i del químic Otto Hahn. Però els experiments que feia juntament amb Otto Hahn, com que la presència de dones no estava permesa als laboratoris, doncs els experiments els havia de fer en un subterrani. Doncs hi havia un subterrani i allà és on feia els experiments. Va descobrir l'element prolactini. Va descobrir també, es coneix la Lise Meitner, perquè tot i que no rep el reconeixement, ella va descobrir que alguns àtoms excitats, en compte de desexcitar-se emetent llum, fotons, ho fan emetent electrons. Aquesta energia d'excitació, hi ha un electró de l'àtom que l'agafa per sortir de l'àtom. Això es diu efecte Auger i es diu efecte Auger pel físic francès Pierre-Victor Auger, que el descobriria independentment dos anys després. A l'època d'entre el 30 i el 38, època complicada a Europa, treballa intensament amb Otto Hahn i Fritz Strassmann en com produir elements més pesats que l'urani, bombardejant l'urani amb neutrons. Teníem un nucli d'urani, un material que contenia urani, i fèiem bombardejar neutrons. Amb aquesta, la idea era a veure si podien fer elements cada vegada més pesats que l'urani. Però dels seus resultats no entenien el que passava, i van estar fent molts experiments, no entenien el que passava i no tenien la solució a explicar els resultats dels seus experiments. I no entenien els resultats, però la Lise Meitner va haver de marxar. Ja era una època que ella, jueva, va haver de marxar, va fugir d'Alemanya i se'n va anar a Suècia. I va ser el 38 des de Suècia, juntament amb el seu nebot físic Otto Frisch, que també estava a Suècia, o que l'anava a veure a Suècia, doncs juntament amb el seu nebot físic van estudiar els resultats que havien obtingut prèviament i van donar una explicació coherent, plausible i que va ser, diguéssim, encertada dels experiments que va fer amb el químic Hahn i això va ser la fissió nuclear. El que passava és que teníem el material amb urani, enviaven neutrons i llavors el que passava a l'urani es partia, es fissionava. I això és la fissió nuclear i això és la base dels reactors nuclears, de l'energia que genera això, l'energia que genera en els reactors nuclears. Reconeixement o no, per exemple, va ser professora titular, va ser directora d'un institut de química, li van demanar treballar en el projecte Manhattan Pro per fabricar la bomba nuclear, però va declinar, insistint que ja no volia saber res. I el 1944 Otto Hahn obté el Premi Nobel de Química per la fissió de l'urani. I no se sap si per ego d'Otto Hahn o per represàlies del règim nazi, por a represàlies, Hahn no va reconèixer la contribució de Lise Meitner en el moment de recollir el premi.
bueno, altres premis i medalles. Posteriorment sí que ha sigut reconeguda amb premis i medalles. I també, durant l'última època de la seva vida, treballa a Estocolm, però viatja sovint, encoratjant les dones estudiants a recordar que la ciència pot portar alegria i satisfacció a les seves vides. Per tant, és un model de referència que les dones podem fer servir per encoratjar les carreres científiques, les vocacions a les noies. Va. Una altra curiositat, l'element número atòmic 109 s'anomena Meitnerian en honor al seu nom. Molt bé. Què ha canviat? Què podeu dir? Pues l'educació ara és assequible a tots els estaments socials, almenys en països desenvolupats com el nostre. D'acord? Molt bé. Ah, hi ha més consciència social de les desigualtats de gènere. En parlem a les dones, en parlem als homes i hem parlat molta gent. Molt bé. I a més trobem més científiques en posició del nivell. Només cal mirar, per exemple, que és la directora del CERN, ara mateix, és la Fabiola Gianotti, i tenim, per exemple, una directora del Sincrotró Alba, que és la Caterina Viscari. Que bé, i estem molt bé. Va. Doncs no massa. Anem a veure els Premis Nobel. Què tenim als Premis Nobel? Els Premis Nobel tenim que s'han atorgat 235 a homes, 52 a dones. Aquí, evidentment, no només hi ha ciència, hi ha altres coses. Però només un 5,6% dels premiats són dones. Si ens fixem en aquestes 52 dones que formen el 5,6% dels premiats, com es distribueixen els premis d'aquestes 52 dones en els diferents àmbits? Com veiem, economia, pau, literatura, medicina, química, física, menys de la meitat són en àmbits científics, tecnològics. D'acord? Quina és l'evolució temporal dels Premis Nobel? Doncs aquí tinc una evolució temporal en períodes de 20 anys. Cada 20 anys, fins als anys 20, fins als anys 40, fins als anys aquí 2018. Aquí veiem com els premis a homes evolucionen, van augmentant, i els premis de dones, que són diguéssim, les parts vermelles, doncs, en algun cas, més que augmentar, disminueix, però en els últims 60 anys sembla que hi ha un augment paulatí de premis atorgats a dones. De fet, en els últims 20 anys, diguéssim, l'última barra, ja veiem que els premis atorgats a dones ja representen el 10%, en promig no, el 5,5%, però en els últims 20 anys aquests premis ja representen el 10%. Si mirem dintre d'aquests premis, d'aquest 10%, per exemple, o si mirem dintre dels premis a dones, quins són els premis donats a dones en àmbits no científics, tipus literatura i pau, o quins són els premis donats en àmbits científics, doncs també veiem que sempre els premis donats a dones no científiques són més grans, superen el número de premis donats a dones científiques. L'augment en premis no ciències és en literatura i pau, i l'augment en ciències jo penso que és important remarcar, perquè dieu, sí que ha anat augmentant aquí, tenim més, aquí tenim més que aquí, etc. Però aquest augment s'ha fet bàsicament en àmbits de la medicina. Les ciències inclouen tot, la medicina, la física, la química, les tecnologies, les enginyeries, i aquest augment s'ha fet en l'àmbit de la medicina. Va. Què trobem a nivell més local? A nivell més local doncs, tenim els Premis Princesa d'Astúries, que estan destinats a guardonar la tasca científica, tècnica, cultural, social i humanitària realitzada per persones, institucions, grups de persones, etc. Es concedeixen en 8 categories: arts, lletres, ciències socials, comunicació, humanitats, investigació científica i tècnica, cooperació internacional, concòrdia i esports. Doncs bé, de tots els àmbits, de tots, dels premis a persones, en tots els àmbits, 16% dels premis s'han donat a dones, 84% a homes. I en investigació científica i tècnica, que és una part petita d'aquests premis, aquest percentatge encara és molt pitjor. Només s'ha donat un 8% a dones i un 92% a homes. Aquest 8% de dones en investigació científica i tècnica en són 6. Són la Jane Goodall, que va rebre, una antropòloga, que el va rebre el 2003, la Linda Watkins, una neurobiòloga, el 2010, dos bioquímiques, el 2015, i dos biòlogues, el 2019. Fixeu-vos l'evolució que això ha sigut aquest 8% en ciència i tecnologia ha sigut bastant recent i ja ha augmentat dràsticament en els 4 últims anys.
fins al 2003 els premis en ciència i tecnologia eren sistemàticament donats a homes. Més encara localment, la medalla Narcís Monturiol al mèrit científic i tecnològic donat per la Generalitat de Catalunya s'atorga des del 1982 per distingir persones que pels seus mèrits hagin contribuït de manera destacada al desenvolupament de la ciència i la tecnologia a Catalunya. Aquí estem una mica millor, també són molts àmbits, història, tant de ciències com de lletres, aquí, són molts àmbits. Les medalles a dones representen un 21%, 59, i representen un 21%, les medalles a homes un 79%, això és millor que el 16% dels Premis Princesa d'Astúries. I a més, jo crec que hi ha una mica de sensibilitat, això ho hem aconseguit entre tots. El nou procediment, a partir del 2020, estableix, entre altres mesures, que la composició de la llista de guardonats, en tots els àmbits, la composició sigui paritària. O sigui que els premis, les medalles Narcís Monturiol, que s'atorguin a partir del 2020, tindran, la meitat seran per homes i la meitat seran per dones. Molt bé, anem a veure si aquest percentatge, un 21% o un 16% en el cas de les Premis Princeses d'Astúries, reflecteix el percentatge de dones científiques que tenim treballant, el percentatge d'investigadores. Doncs no, és inferior al percentatge de dones investigadores. Aquí en un estudi que va fer la UNESCO, aquestes són dades del juny recopilades fins al juny de 2018, diu que fins al 2016 el 29% de les dones representaven el 29% dels investigadors a nivell mundial. Dius, home, doncs si representem el 28%, per què no rebem el 28% dels premis, com a mínim? De fet, ara el veurem el per què, aquesta pregunta. De fet, aquest 28%, si anem mirant per diferents zones, quan més lila i més fosc, representen més dones treballant, més dones científiques, un percentatge més alt de dones científiques. El que veiem, per exemple, coses, que, per exemple, que a l'Europa de l'est, de l'oest, o sigui, l'Europa occidental, que és on estem nosaltres, doncs més o menys el percentatge de dones és algo superior a la mitja, és 32,3%. També, per exemple, que tant a l'Àsia central com, per exemple, a Latinoamèrica, el percentatge de dones en investigació és més alt. Això també és curiós. Aquí tenim una miqueta la distribució. En qualsevol cas, el promig és de l'ordre del 30% i els premis que reben no arriben a aquest percentatge, ni molt menys. Això ja representa un gender gap, una bretxa de gènere. Per què no hi ha un 50% d'homes i dones fent investigació? Doncs només hi ha un 28%, només les dones només representen aquest 29%. Anem a veure el cas, la situació a les universitats públiques de l'Estat espanyol. Aquest és un gràfic que ve a representar una mica el mateix, una evolució temporal en aquest cas, des del 2012 tampoc és tant, fins al 2016-2017, i el que veiem, el total, que és aquesta corba d'aquí, que acaba en el 2017-2017, és un 39%. Aquest 29% mundial en promig a l'Estat espanyol és algo més alt. O sigui, hi ha un 39% de les dones que estan fent investigació. De tots els investigadors, 39% són dones, això és el que vull dir. Però, si després ho mirem pels àmbits, veiem que en humanitats representen un 47%, o sigui, quasi la paritat en el camp de les humanitats, però en el camp d'enginyeria i tecnologia doncs representen un 24%, i en les ciències, que engloba biologia, química i física, un 34%. Val? A veure, aleshores, hem d'intentar entendre per què els premis, el tant percent de premis atorgats a dones no reflexa el tant percent de dones que s'estan dedicant a la investigació, que és un 39% a l'Estat espanyol. El problema el tenim aquí. El problema està aquí, que és l'efecte tisora, és a dir, les dones tenim un sostre de vidre. Les dones, això és la distribució d'homes, homes i dones, al llarg de la seva carrera investigadora a les universitats públiques i privades de l'Estat espanyol. Aquí hi ha, per exemple, els alumnes de grau, de màster, matriculats i graduats, etc. Però fixeu-vos que al nivell d'estudiant, el número de dones, el percentatge de dones,
que és el verd, aquest més fosc, és superior al percentatge d'homes, que és el verd més clar. Però a nivell, quan comencen, el número de tesis aprovades és també pràcticament el 50%. A nivell de doctorat estan pràcticament el 50% d'homes, el 50% de dones, en tots els àmbits científics. Però a nivell que escalen cap amunt en l'escala, diguéssim, investigadora, en les posicions de més alt nivell dintre de la carrera investigadora, doncs els homes acaben representant un 80% i les dones un 20%. Val? I aquest és el que és conegut efecte tisora, les dones, moltes dones cauen pel camí i això és un problema que es vol arreglar. Mm? Aquest tipus d'efecte tisora també el podeu veure en una piràmide. Aquest és un estudi dels instituts CERCA, i ara de les universitats de l'estat espanyol. Aquest és un estudi que va fer la institució CERCA, que ha sobre la presència d'homes i dones investigadores en els instituts de recerca de la Generalitat de Catalunya. I a nivell de predoctoral, mentre estaven fent les tesis, doncs més o menys hi havia una proporció paritària entre homes i dones, però a nivell de staff científic, postdocs i gent fent recerca ja passat el doctorat, diguéssim, aleshores aquests nombres doncs, ja anaven en favor dels homes i en detriment de les dones, i finalment a nivell de grup líder, de líder de grup, doncs, també tenim aquest pràcticament 80% d'homes i un 20% de dones. Val? Quines són les causes d'aquesta situació? Bé, les causes, doncs, hi ha molts estudis fets i començaré de moment per una que la societat pot dir, bueno, potser són les capacitats cognitives, potser ja les dones no poden aprendre més que els homes. De fet, s'han fet molts estudis sobre el cervell i conclouen que les dones són millors en les àrees de comunicació i llenguatge i els homes són millors amb les habilitats espaials. I això passa una miqueta el missatge de que els homes són més bons en matemàtiques i aquest missatge arriba a les escoles i això doncs és un missatge una miqueta, diguéssim, perillós. De fet, també se sap que les diferències entre les capacitats cognitives de l'home i la dona, és veritat que el cervell té diferències, potser és veritat que té diferències, però aquestes diferències no es reflexen necessàriament en diferències en l'intel·lecte. Els homes i les dones tenen coeficients intel·lectuals similars. Això ha de quedar molt clar. El paradigma també està canviant. També hi ha estudis de psicologia i neurociència, per exemple, aquesta professora que diu que hi hagin cervells fonamentalment masculins o femenins és una idea errònia. Els cervells i el comportament són producte de les interaccions combinades i contínues, que vol dir que estàs contínuament subjecte a influències que inclouen factors lligats al gènere, algunes d'elles, però van molt més enllà dels factors de gènere. O sigui que tot això és influenciable i l'habilitat espaial es pot treballar i no hi ha evidències empíriques de que les dones o els homes a nivell de cognitiu o siguin diferents per realitzar tasques de recerca científica. Altres aspectes que influeixen en, per exemple, que no arribin tantes dones a fer carreres científico-tècniques, no? Per exemple, els estereotips. Des de la infància estem socialment exposats a missatges de caire sexista. I us ben juro que aquestes fotos les he tret d'un catàleg actual del Corte Inglés. I aquestes fotos de joguines estan en un catàleg actual del Corte Inglés. I les nenes estan jugant a nines, o fent cuines, o cantant cançons, i els nens estan amb els seus robots o amb els seus jocs de construcció. També amb la roba. Roba de nena, que diuen que soc massa maca per fer matemàtiques, etc. Tot això genera, evidentment, un missatge molt un missatge, un estereotip que fa que les noies, les nenes, ja de ben petites, no es consideren capaces de fer ciència. De fet, hi ha estudis sobre això. I la veritat és que la conclusió d'aquest estudi, publicat en Science no fa massa temps, és molt desencoratjador. Perquè diu que molts nens assimilen la idea que l'alta capacitat intel·lectual, o sigui, ser brillant o ser un geni, és una qualitat masculina ja a una edat molt jove, als 6 anys. Val?
I concretament les nenes de 6 anys són menys propenses que els nens a creure que els membres del seu gènere, o sigui, les nenes són veritablement intel·ligents. I també als 6 anys les nenes comencen a evitar fer activitats dirigides a infants que són veritablement intel·ligents. Diuen, no, si això és una activitat per nens veritablement intel·ligents, això no és per mi. Això és el que diu una nena de 6 anys. I, per tant, l'estereotip de gènere afecta els interessos dels nens tan aviat com és adquirit. I és probable, i senzillament segur que és així, que limiti el rang de carreres professionals que contemplaran en el futur. Però els estereotips no estan en els nens de 6 anys tampoc, ja estan també a gent de més edat. Per exemple, això és una enquesta feta per la Fundació L'Oréal UNESCO de l'agost del 2015. La població de l'enquesta, o sigui, la gent en què es va preguntar era gent, homes i dones, mateixa proporció, entre 20 i 55 anys, amb un mínim de 2 anys d'estudis superiors després dels 18 anys. Tots havien estudiat fins als 18 anys i, a més, tenien un mínim de 2 anys d'estudis superiors. O sigui, una població educada. La pregunta era, en la teva opinió, en quin dels següents camps les dones tenen més aptituds? I el 89% dels europeus van contestar a tot excepte a les ciències, o sigui, hi havia dos, a tot excepte a les ciències i en les ciències. I aquesta dualitat va mostrar que el 89% dels europeus deien que les dones estaven més capacitades per fer de tot excepte ciències. I això també és bastant descoratjador. Aleshores, el que vull representar aquí és que, evidentment, l'aprenentatge es nodreix, o sigui, d'aptituds, o sigui, per generar coneixement, o per aprendre i per generar coneixement, i per tant, per ser un bon científic, has de tenir aptituds, has de tenir passió i has de tenir motivació, que això alimenta el procés d'aprenentatge i fa que puguis evolucionar amb el teu coneixement. Però si això, perdoneu. Vale. Si això ho amaniu amb una mica de confiança, autoestima, la confiança també genera més passió, més motivació i acaba generant aptituds també, perquè tot això torna a alimentar l'aprenentatge i quan més aprens, més confiança tens i tot aquest procés es retroalimenta. Val? El que vull dir amb això és que els estereotips negatius quan a l'habilitat de les noies envers les matemàtiques o el treball científic afecta el seu rendiment i el seu aprenentatge i minva les seves perspectives de futur per emprendre el camí de la ciència. I això és una cosa que hauríem de saber aturar en algun moment. Un altre motiu perquè les dones no accedeixen al sistema perquè potser no tenen motivació, però no tenen motivació perquè hi ha aquests estereotips, també un cop estan en el sistema, doncs moltes cauen, és allò de l'efecte tisora, no? Un d'aquests motius pot ser el biaix de gènere. L'entorn de treball de professions tipus STEM, ciències, tecnologies, enginyeries i matemàtiques, està dominat per homes, això està clar de moment. I en aquest entorn les dones també estan més preocupades que els homes a ser jutjades, criticades i avaluades en base a un estereotip negatiu. Això pot ser una percepció de dir, mira, és que aquest que és home no tindrà un estereotip i no em jutjarà bé. Però és que no és només una percepció, és que hi ha estudis. Aquest estudi ja és un estudi molt... És de l'any 97, és un estudi d'unes investigadores que van decidir investigar si el sistema de revisió entre parells del Consell de Recerca Mèdica Sueca avalua les dones i els homes en condicions d'igualtat. I la seva investigació va estar motivada pel fet que van veure que la taxa d'èxit de dones que van sol·licitar beques postdoctorals en aquesta entitat de finançament sueca, en la dècada dels 90, la taxa d'èxit va ser inferior a la taxa d'èxit va ser inferior a la meitat a la taxa d'èxit dels homes. O sigui, les dones, si hi havia... No sé quantes dones i quantes homes, però dintre del col·lectiu dones la taxa d'èxit va ser molt més petita que la taxa d'èxit
dintre del col·lectiu homes. Aleshores, en aquests estudis van demostrar que les dones i els homes amb les mateixes capacitats, per exemple, van veure els currículums de tots els sol·licitants, van fer una mica de puntuacions, van veure que en funció de l'impacte, aquí en aquest eix seria l'impacte, per un mateix impacte, les dones rebien un score, una nota inferior als homes. I llavors això doncs, també ha sigut una manera de fer palès que efectivament hi ha un biaix de gènere en les avaluacions. Per què caiem les dones del sistema, també de la maternitat? Això està clar. Per què? Perquè l'edat en què moltes dones trien ser mares coincideix amb l'etapa investigadora més activa i més competitiva, també. Aquí, per exemple, veiem en aquest gràfic una enquesta d'estudiants de graduat i postdoctorals des del 2012. Més o menys, aquí seria l'edat mitjana, l'edat en què l'estudiant assoleix el doctorat. Això seria també una evolució, com ha anat variant amb els anys. Aquí hi ha unes baixades una mica esbiaixades perquè no hi havia prou dades. Però així, més o menys a ojo, el que veiem és que l'edat del doctorat és al voltant dels 31 anys i l'edat d'obtenir una feina acadèmica, que seria el vermell, serà de l'ordre de 38 anys. O sigui, uns 7 anys de diferència, la verda seria obtenir una feina no acadèmica, però una feina estable també. Però hi ha uns 8 anys de diferència entre que un es doctora, aquell 50% més o menys de doctorats, homes i dones, però després passen 7 anys per aconseguir la feina. En aquests 7 anys, que és quan la dona té entre 31 i 38 anys, has de ser molt actiu, has de produir molt, és la teva etapa investigadora més competitiva i llavors et coincideix amb la maternitat. Això és el que hi ha. Per tant, moltes dones cauen del sistema. Solucions, passem a les solucions, jo no sé quan estic... Bueno, em queden uns 10 minuts, no sé si és molt o què, però és més o menys el que em queda. Les solucions que es proposen, doncs, n'hi ha moltes en podem trobar per ahí, però jo tampoc no soc una experta i el que he agafat és agafar el manifest que van fer l'associació L'Oréal UNESCO per Dones en Ciències, que es comprometien a impulsar aquests 6 punts per mirar de trobar solucions. Vaig anar compartint una miqueta així ràpid, alguns els exploraré una miqueta més, alguns els aniré passant més ràpid. Per exemple, animar les nenes a explorar camins científics. Val? Això és important. Fer-ho com? Pues trencant estereotips. Vull dir, trencant estereotips vol dir les joguines, no fer joguines de nenes, no fer joguines de nens, per exemple. Ja hi ha iniciatives en aquest aspecte, hi ha moltes iniciatives, com per exemple aquesta, Goldie Blocks, les joguines d'aquesta companyia combinen la història de Goldie, una nena inventora que li apassiona construir, i combinen la història d'aquesta nena inventora amb algun kit de construcció. Les nenes estan contínuament construint i tenen les seves eines, de color rosa, sí, però són eines per fer coses. També fent visible a les escoles i als instituts la cara femenina de la ciència. Això és molt important, molt, perquè jo vaig donar una xerrada d'aquest tipus a un institut i els vaig preguntar: quins científics famosos coneixeu? I em van contestar: l'Einstein, el primer, l'Einstein. Però també sortia l'Isaac Newton, perquè havien fet la llei de les forces i tot això, el Charles Darwin, per la teoria d'evolució de les espècies, el Louis Pasteur, per l'inventor de les vacunes, i l'Alfred Nobel. Aquests els sabien tots. I els anava dient: sabeu aquest? Sí, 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 sí. I tots els sabien, no? I quan vaig dir: i científiques? Aquesta va dir: sí, sí, en sabem una, aquesta, la Marie Curie. Més? Més? No, no hi havia manera. I, per tant, jo vaig haver de dir qui eren aquestes altres científiques, que eren també científiques de molt alt nivell i que havien fet coses tan importants com les dels científics que sí que coneixien. Per tant, s'ha de visibilitzar les dones en els instituts i en les escoles. També explicar la ciència en clau femenina. Això ja ho he dit al principi, que les dones tenen més predisposició que els homes a preferir treballs amb un objectiu social, però les ocupacions aquestes STEM no es perceben com feines que beneficien directament la societat o els individus i, per tant, això no encaixa gaire i, per tant,
és important transmetre que qualsevol camp de la ciència, en particular la física, ha fet aportacions rellevants, no tan sols en la creació de coneixement, sinó també i molt especialment en la millora de la societat. El missatge aquest de la física dona, i això és un missatge femení, del qual es pot beneficiar els homes, les nenes i els nens. És un missatge femení, però que va bé per tothom. Per exemple, en el cas de la física nuclear, que és allò que conec, quan tu l'expliques, doncs els dius que és la ciència que estudia els nuclis atòmics, la seva estructura, les integracions, les interaccions entre els seus constituents elementals i entre els altres nuclis. I li expliques tot el que hi ha al darrere de tot això, però no t'has de quedar aquí. El que s'ha de fer és que dir-los també què ens aporta la investigació en física nuclear, com per exemple ens aporta comprensió de l'univers, i això ja per se és preciós, i és entenent com els nuclis participen en aquests processos de generació d'energia que podem comprendre la formació dels elements químics, etc. I això forma part del que passa després de l'explosió d'una supernova i tota una sèrie de fenòmens físics que pot donar lloc a la generació d'elements, a la formació d'elements químics a l'interior de les estrelles a través de reaccions nuclears, per exemple. És el que ve, que bonic. Però també s'ha de donar el missatge que aquesta disciplina contribueix al benefici de la societat perquè, per exemple, en l'àmbit de la salut, caracteritzant com es desintegren els nuclis i quina energia alliberen, és com hem aconseguit disposar d'eines d'anàlisi, com per exemple el PET, i de tractament de malalties, com per exemple la radioteràpia. O també en l'àmbit de l'energia, entendre el procés de la fissió nuclear que va descobrir la Lise Meitner ens ha portat a l'ús de l'energia nuclear per al consum humà. La fissió nuclear ja és una energia que estem utilitzant de forma habitual i ja sabem tots que té un efecte nociu, que és el dels residus radioactius. Però la física, aquest àmbit de la física nuclear, pot també proporcionar energia no a través de la fissió nuclear, sinó a través de la fusió nuclear. Unint nuclis, també obtenim energia i és un procés més net, sense residus, que costa molt portar els nuclis molt una sobre de l'altra, de puta que repeleixen molt fortament, i això encara trigarem uns quants anys, però és part de la nostra recerca aconseguir que això sigui una realitat. Aquest és el missatge que s'ha de passar en positiu. Altres coses que podem fer per canviar les estadístiques és trencar les barreres que impedeixen a les dones científiques exercir una carrera investigadora de llarg termini. Una d'elles és, evidentment, molt suport en el període de la maternitat i de cura de fills petits, el problema de conciliació familiar. Evidentment, reduccions de jornada durant aquestes èpoques, tenir en compte les descomptes de baixes maternals en les avaluacions, això ja s'està fent, però no fa molt que s'està fent. De fet, quan a mi m'arriben currículums no hi ha una casella específica que posi baixes maternals i que jo pugui veure clarament. S'ha de mirar per allà dintre que ho expliquen i tal, però no, una casella de baixes maternals. També ajuts per assistència a congressos i amb el nadó o infant, vull dir, posar les coses fàcils. O fer incentius i premis expressament dirigits a dones. Aquí poso dos, que he trobat això, però segurament n'hi ha molts més i això realment promou que la dona se senti amb ganes de seguir i amb força per encarar aquesta etapa difícil de la seva vida. Mirem de trencar les barreres d'aquesta manera. També hem de prioritzar l'accés de les dones a càrrecs superiors i càrrecs de lideratge en ciència, perquè això són els models, tenir referents, tenir models és molt important. De moment, per fer això, hauríem de canviar les percepcions i els estereotips. És molt important canviar això. Per exemple, la Dava Sobel, una divulgadora científica, diu: les dones no són percebudes com a líders, però és una actitud que tenen tant els homes com les dones, i això hem de canviar. Les dones hem de ser capaces de reconèixer a si mateixes i entre elles com a líders. I després també ser conscients que cal corregir, o sigui, els nombres, aquest 80% d'homes en els càrrecs superiors i un 20% de dones en els càrrecs superiors s'ha de corregir i a igualtat de mèrits s'ha de triar dones, si no, no ho corregirem mai. O sigui, i això és molt important, aquest punt, perquè
És molt important construir referents perquè són models de seguir i per experiència personal sé que les dones atraiem dones. Celebrar amb el públic general la contribució de les dones científiques al progrés científic i la societat. Visibilitzar les dones, transmetre la seva aportació i els seus èxits. No som només números. Jo us he posat números de premis Nobel, números de medalles Narcís Monturiol. Aquí veieu, aquí les veieu. Tenim 3 premis Nobel en física, les seves aportacions, la darrera en el 2018, pels seus innovadors descobriments en el camp de la física del làser, aquestes ja les he mencionat abans. 5 premis Nobel en química, la Marie Curie, la Irene Joliot-Curie, que ja he mencionat abans, i 3 més, l'última també del 2018, i 59 medalles Narcís Monturiol. Que vol dir 59 dones que han sigut medalles Narcís Monturiol. D'aquestes no les posaré totes, em dedico només a... Diu qui va ser la primera medalla Narcís Monturiol, és la Carmina Virgili, és una geòloga de la Universitat de Barcelona, i aquesta persona va estar molt dedicada a fer política, a part de la seva ciència, a fer política científica i molt preocupada pel benestar de les dones en ciència i ha fet grans aportacions en aquest sentit. I després us menciono les medalles Narcís Monturiol de dones físiques, perquè estem en aquesta xerrada de la dona i la física. En física trobem la Maria Teresa Mora, física de l'estat sòlid, de la UAB, Alicia Casals, que és una enginyera industrial, el 1998, i aquesta, la Maria Dolors Baró, que està, crec que... Hola. Anna Maria Serra, Maria Pau Ginebra, de materials de la UAB, materials també de la Politècnica de Catalunya, i en l'àmbit d'una mica de més de la física de partícules, la Martín Bosman, de la UAB, la Caterina Vescari, que és la directora de l'ALBA, i l'Alicia Verdén, al camp de la cosmologia de la UB. Ara, està bé tenir cares, està bé explicar el que han fet i això visibilitza el paper de la dona. Garantir la igualtat de gènere, també, mitjançant la participació i lideratge de simposis, en simposis i comissions científiques. Les comissions han de ser, evidentment, paritàries perquè garanteixi que en els simposis hi hagi dones, en les comissions que generen, que es prenen decisions, hi hagi dones, etc. I promoure la tutoria i el treball en xarxa per als joves científics per tal que puguin planificar i desenvolupar carreres que compleixin les seves expectatives. I aquí m'agradaria remarcar, per exemple, els programes de mentoring, de guiatge. Això està molt bé, perquè hi ha programes, per exemple, el programa Mentoria M2M de la UPC, que està dirigit a dones estudiants o recentment titulades, la M minúscula, que estan dirigides per dones que ja estan en el camp, ja són dones que aporten la seva expertesa perquè estan treballant ja en el camp i poden tutoritzar i ajudar-les a progressar amb la seva carrera i amb la carrera tant científica com professional. Això són unes iniciatives que val molt la pena destacar i que sempre, d'alguna manera, al darrere de les quals de moment trobem dones. Això està coordinat per les dones politècniques. En fi, vull acabar ja la meva xerrada donant-vos algunes cites. Jo per preparar aquesta xerrada he hagut de sufragar molt per internet perquè jo no soc un expert en tot això, tot i que em preocupa i he sentit coses d'aquestes que es diuen per aquí. I sufragant per internet m'he trobat moltes cites i moltes coses interessants, petites joies que em quedaran ja per sempre. I d'aquestes he triat 3, que són les següents, aquí n'hi ha 2. Dues d'elles són cites que animen a les noies o a les dones a seguir una carrera científica. Aquesta en particular, doncs clar, és una dona de raça negra que és la primera astronauta afroamericana a l'espai. Per tant, això realment, aconseguir estar aquí ha sigut un gran repte i llavors és un model a seguir fantàstic. A més, diu, no deixis que ningú et robi la teva imaginació, la teva creativitat o la teva curiositat. És el teu lloc al món. Es nota que això ho ha sentit ella. Diu, és el teu lloc al món, és la teva vida. Continua i fes tot el possible per convertir-la en la vida que desitges viure. En aquest sentit, també un missatge il·lusionador,
que transmet que la ciència és una cosa que t'aporta molt a nivell personal, però aquesta l'ha triat perquè també et dona l'expectativa. No podem també transmetre el missatge la ciència és superguai, és fantàstic, no sé què, i no saber quines expectatives et trobaràs. Et trobaràs dificultats en el camí. Això també és important, passar aquest missatge. I clar, en aquella època les coses encara eren més difícils que ara. I deia el següent, els joves, sobretot les dones joves, solen demanar-me consell. Heus aquí. No emprenguis una carrera científica a la recerca de fama o diners. Hi ha maneres més fàcils i millors d'arribar-hi. Emprèn-la només si no et satisfà res més, perquè probablement és això l'únic que rebràs. La teva recompensa serà ampliar l'horitzó a mesura que puges. I si aconsegueixes aquesta recompensa, no en voldràs cap altra. I la darrera cita és una cita que reflexa el que cal fer. És una reflexió del que cal fer per canviar les estadístiques i els números que hem vist. I aquesta cita l'he trobat quan he anat a mirar el que havia escrit l'Anne Nelson. És una física teòrica de partícules que ha fet importants aportacions per la comprensió de les interaccions elementals i que va morir recentment en un accident tràgic de muntanya, és a dir, fent el que més li agradava fer amb ella, a part de la física. I l'Anne Nelson diu, entre altres coses que troba, diu, si la teva carrera està establerta i no estàs fent un esforç explícit i continu per animar, aconsellar i recolzar tots els joves físics, per crear un clima acollidor al teu departament i per afavorir la diversitat en la contractació de professors, si no ho estàs fent, aleshores formes part del problema. Aleshores, tenim un repte comú, que és eliminar la bretxa de gènere en ciència, d'acord? Cal la implicació de tots, dones i homes, a tots els nivells, líders de grups, directors de centre, avaluadors i tot tipus d'institucions, agències científiques, universitats, centres de recerca, finançadors i ciutadania per aconseguir-ho. Ens hi posem? Vale, moltes gràcies. Obrirem un petit torn de preguntes. I normalment parlo fluix avui encara més. L'Institut des de fa 3 anys, dintre dels premis que ofereix, n'hi ha un que porta el nom de la primera dona membre de l'Institut, Creu Casas, que està dirigit a joves tecnòlegues. Té dues característiques, a grups de joves tecnòlogues i a dones que s'han caracteritzat dintre del camp de la tecnologia, o sigui, enginyeres o el que sigui, de manera que fem perfecte, aquesta petita contribució. Ho apuntaré. Gràcies. Jo crec que si mirem el bé de la societat, el que més podrien fer les dones a la ciència és estudiar aquelles coses que als homes no els interessa que s'estudin i sobretot que se sàpiguen. No? Clar, això és evident. Tenim interessos oposats, no? Hi ha un gran desequilibri. Per exemple, a partir dels 16 anys d'edat, la mortalitat de masculina a Espanya és el doble que la femenina. I això fa que degut a aquesta sobremortalitat masculina, siguem uns 2.300.000 homes menys que si no existís aquesta sobremortalitat. Clar, aquesta situació dona molt d'avantatge als homes supervivents. No? A principis d'aquest any vaig estar parlant amb un polític important, excepcionalment, perquè normalment no volen parlar, i ell no podia entendre que jo no fos gay. Perquè, clar, si sóc heterosexual, estic molt beneficiat que els meus competidors siguin morts el més possible. Em va costar molt fer-li sospitar que potser no era gay jo. Aleshores, aquestes coses, per què les dones no les estudieu?
Ai, no sé, potser, i els homes també. Jo vull dir, jo penso que els homes no les estudiaran, perquè... No ens posaré la llista de tasques. Sisplau, no ens poseu més deures, deixeu-nos triar lliurement, sisplau. Com? Que no ens poseu més deures i més barreres, deixeu-nos triar lliurement el que volem i el que no volem fer. Ja, bueno, jo suggereixo això. Vale, vull dir, en els homes no ens interessa que aquestes coses estiguin en compte, perquè, clar, és un gran avantatge. Jo, a partir de quan m'acostava als 60 anys, anava a un ball i el doble, hi havia el doble de dones que homes, no? Això és estupendo. Però, clar, ningú vol renunciar a això. La Núria. Gràcies, Àngels, per la xerrada i per haver-nos preparat tota aquesta informació que ens has donat. Vale. Jo volia comentar un parell de coses. Bueno, així una mica de casualitat, un amic de la meva filla que es dedica a selecció de personal a vegades, diguéssim, i li va comentar, una mica amb ironia, però que no deixa de ser una realitat, diu, quan ve un home a demanar una feina o a portar el seu currículum, doncs per defensar-ho, doncs posa en valor tot això que sap. Doncs potser sap anglès i francès, està molt ben preparat per aquesta feina, ha estudiat això, ha estudiat allò, segur que no hi ha ningú millor que ell per fer-ho. Diu, i quan ve una dona, diu, sí, ja porta el currículum i ja diu el que sap. Diu, però després de seguida comença a dir, bueno, sé anglès i francès, però d'alemany no en sé gaire. I això sí, he estudiat tal cosa i tal altra, però en realitat hi ha algunes coses que encara no sóc prou, no domino prou bé. I, bueno, i jo penso que és molt real això, que, i vull dir amb això que hi ha un problema de mentalitat, de presentació davant de la societat, que fa que els homes sempre volen ser el líder i la dona ja ens agrada ser-ho, però sempre tenim uns dubtes, socialment, almenys a les nostres generacions. Ha sigut així. La meva teoria és que no hauríem de canviar massa. Vull dir, potser que podem convergir, sí, però no hem de canviar. No. El millor és posar... No, potser dones, són els homes que han de canviar. Dones, com a selecció de personal, que entenguin que aquest és el missatge d'una dona i aquella és l'altra dona, i que potser pues, que ho entengui, que aquest és el missatge, diguéssim, que reben d'una dona i d'una dona, però que el currículum del darrere no té res a veure amb la presentació que es fan. I això, si una dona està en el procés de selecció personal, ho entén, perquè potser ella també ho ha fet. I això és paritari, paritat tant com es pugui. Sí, jo una cosa que no ha sortit... Espera. No. Una paraula que no has tret ha sigut la competitivitat. Els homes són més competitius que les dones. Jo, per exemple, això ho veig, és a dir, amb les Olimpiades. Les Olimpiades no deixen de ser una prova competitiva, on hi ha un fotimer de gent que es presenta, tenen que fer uns problemes, i els millors passen i els altres es queden. El número de dones que es presenta a les proves de les Olimpiades que aquí fan a Catalunya és del 20%. Olimpiades de física. Bueno, però això perquè el problema ja està a l'escola, que han rebut un missatge que elles no valen, que no fan, no se senten que són capaces d'estudiar aquest tipus de temàtiques. I un cop, jo el que he llegit també és que, per exemple, la dona té una miqueta aquesta competitivitat, és més sensible a l'agressivitat, i llavors aquestes proves potser han de deixar molt clar les normes abans de començar, donar un missatge una miqueta d'això. Esperem que les dones i els homes que esteu aquí ho fareu els dos molt bé, no sé què, i donar un missatge doncs, també una mica més femení, de dir, tranquil·litzar aquesta... D'entrada, que no arribin tants, ja penso que el problema està abans. I un cop estàs a les proves, és possible que estiguin organitzades d'una manera una miqueta agressiva. I això fa que les dones diguin, jo no vull anar allà, que em preguntaran moltes coses i no sé què. T'agafo la paraula, posarem el comitè. Vale, vinga, sí. Sí,
Has mencionat una mica allò de les ajudes per la maternitat, anar a congressos, però jo trobo que aquest també és una part important del problema. És a dir, avui dia, en ciència, cada vegada s'ha donat més importància al fet que la ciència és una activitat internacional, que per tant la gent ha d'estar disposada a viatjar, a passar períodes de temps de la teva vida a fora fent un postdoc, no quedant sempre a la teva ciutat, al teu país, sinó viatjant, interactuant, tot això se li dona molt valor. Però, clar, això és difícil a vegades compaginar amb les famílies i a vegades pot ser un dels factors que fa doncs, que hi hagi aquesta disminució de dones entre el doctorat i el professorat. No? I aquí sembla que sí que s'hauria de prendre més mesures que van en la línia doncs, de també ajudar les famílies. No? Per exemple, per què persones que tenen la mateixa posició han de tenir el mateix salari si tenen necessitats familiars molt diferents? Evidentment és molt diferent una persona que va a un altre país a fer un postdoctorat sol o algú que va amb una família que té dos fills o tres fills, no? Sí, sí. Sobre un debat. La veritat és que jo, mentre es preparava aquesta xerrada, totes aquestes mesures necessiten finançament al darrere. I m'he donat compte de que hi ha molts plans d'igualtat a tot arreu que no serveixen absolutament de res si no hi ha finançament. I ara ens hem posat a fer plans d'igualtat i si no tens plans d'igualtat et posen una creu i has de fer el pla d'igualtat i a mi m'han pressionat per fer això i tal, no sé què. I he anat a reunions i dic, és que no em serveix de res, jo em canso d'aquestes reunions perquè es parla molt del que s'ha de fer, del que s'ha de fer, però després no hi ha finançament per fer al darrere. Llavors, o ens posen les piles els que donen els diners o aquí ens costarà molt. Podem tenir molt bones idees i això trobo que és una molt bona idea, falten diners. No hi ha. Ho tanquem aquí. Jo volia encara comentar una cosa. Bueno, per mi, el fet de dedicar-me a la física, doncs, com molts físics diuen i diem moltes vegades, ha sigut molt satisfactori. Vull dir, n'estic molt contenta i bueno, trobo que val molt la pena. O potser podria dir a la recerca. També a l'ensenyament, però... Bueno, i penso que això és important donar aquest missatge potser per una nena, doncs potser tu passaràs molt bé amb la física, més de lo que et penses, potser és això el que et satisfarà més això que jo què sé, que posar-te un vestit molt bonic potser, o no sé, segur que no és comparable, però per dir alguna cosa, doncs. I penso que és un missatge important. La ciència és molt satisfactòria, també és molt social. També és molt social, també això ja ho has dit. Uh-huh. També té unes vessants molt socials i, per tant, ens donarà segurament molta satisfacció. Bé, volia fer un últim comentari en relació amb que la Núria ha puntualitzat aquesta inèrcia de quan vas a fer una entrevista de treball, de que sempre les dones van... Però jo penso que és una conseqüència de lo que els han matxacat, que elles no servien, que elles no valien, que elles estaven en una categoria inferior perquè elles no eren genis, perquè els genis són sempre masculins. I penso que tot això ha pesat en com s'ha comportat la dona, com ha reaccionat la dona i moltes vegades com ha renunciat a coses que volia fer per totes aquestes circumstàncies socials. Jo vull explicar una anècdota. Quan era als Estats Units fent els treballs de tesi, vaig conèixer diverses persones i famílies. I una noia em deia, jo no dic mai que estudio química, diu, perquè llavors no tinc dates, no tinc cites. A mi em va passar. Doncs aquí estem. Jo vull donar les gràcies al conferenciant. Ha sigut... molt interessant, no per no haver-ne estat conscient, perquè totes en som conscients i espero que molts homes també ho siguin, per anar canviant la situació i que amb aquests 50 anys que jo he volgut explicar abans haguem fet una passa de gegant en aquest sentit. Gràcies. Gràcies.